Bon dia. Per començar la sessió d'avui, començarem amb una lectura del llibre de Jesús, fill de Cira, que és la primera lectura de l'Evangeli d'avui, que veureu que és molt adequada per al contingut de la sessió que tindrem avui sobre assertivitat i resolució de conflictes. I la falsa amistat. Les paraules gentils multipliquen els amics. Una llengua afable afavoreix les bones relacions. Que siguin molts els qui et saluden, però de consellers, un entre 1000. Si et fas un amic, fes-te'l en la prova. No corris massa a confiar-t'hi, perquè hi ha l'amic de conveniència que et planta el dia de la desgràcia. I hi ha l'amic que es torna enemic i que t'avergonyeix escampant que heu tingut una baralla. Hi ha l'amic que t'acompanya a taula, però que et deixa sol el dia de la desgràcia. Quan tot et va bé, diries que és com tu mateix. Fins i tot donarà ordres als teus criats. Però si ets un criat, t'anirà en contra i s'amagarà perquè no el vegis. Allunya't dels enemics i ves alerta amb els teus amics. Un amic fidel és un refugi segur. Qui el troba ha trobat un tresor. Un amic fidel no es compra a cap preu. És inestimable el seu valor. Un amic fidel és un elixir de vida que el Senyor farà trobar als seus fidels. Qui venera al Senyor orienta bé la seva amistat, perquè tal com és ell, és el seu amic. Bon dia a tots i a totes. Benvinguts a aquesta nova formació del que és el marc de les 3 sessions d'aprofundiment d'aquest any, que tenen com a eix central el que és la integració de la relació d'ajuda a l'atenció. La formació d'avui, que seria la segona sessió, diu assertivitat i resolució de conflictes. Aquesta formació ens la portarà la Begoña García Gallegos, que és ella. La Begoña és diplomada en infermeria, experta universitària en educació per la salut per la UNED, té un màster en intel·ligència emocional en organitzacions per la UB, màster en counseling URL, un postgrau en teràpies creatives de reconeixement per la MAR, i com a experiència té una experiència en atenció SAT, el servei d'atenció domiciliari, perdó, no se'm sentia. 14 anys en atenció a persones amb cures pal·liatives i dependents de l'entorn domiciliari, 20 anys d'experiència docent en formació professional sanitària, col·labora en formacions de l'Escola de Cuidadors i Fundació La Caixa, i com a docent col·labora en el projecte l'Acadèmia a Mataró. La Begoña ens acompanyarà en aquesta sessió i també a la propera. I simplement donar-li la benvinguda a la nostra Càritas i esperem que gaudeixi com nosaltres gaudirem d'ella i d'aquesta formació. Només recordar-vos que també tindrem una última sessió, ja us he dit que eren 3, que serà el divendres 28 de març, que serà, el títol té l'acceptació incondicional i l'acompanyament compassiu. Ara la Núria us donarà més informació, us anirà arribant, però espero que gaudiu molt de tot el que aquí aprendrem.
Doncs res, benvinguda i gràcies a tots. Abans de donar l'entrada directa a la Begoña, simplement una qüestió de timings de la sessió d'avui. D'acord? Ara començarà la Begoña i la sessió serà fins a les 11:50 aproximadament, que és quan farem un petit descans i hi haurà una mica de refrigeri. D'acord? I acabarem cap a 3:15, que us passarem un QR d'avaluació que us ha semblat la sessió, perquè també ens ajuda a com anar perfilant millor les formacions i els interessos que tenim com a agents de Càritas, tant tècnics com voluntaris de l'entitat. I conclourem l'acte a les 2, intentarem que sigui puntualment, d'acord? Només dir-vos un petit apunt, que és tenim un full a sobre de la cadira que us heu trobat, que és una avaluació que ens han demanat des de l'entitat Humanitat, que són els que s'hi van demanar aquestes 3 sessions de formació específica. D'acord? Llavors, durant la jornada ho podeu omplir i ens ho doneu al final de la sessió. Però és veritat que us passarem el QR a 3:15 de Càritas, que és el que fem servir nosaltres per anar millorant i afinant, i alhora, si veiem que ha tingut molt èmfasi i voleu aprofundir més sobre aquests temes, doncs ja ens ho comunicareu també. D'acord? Qualsevol dubte logístic us podeu adreçar a mi pel que us convingui. Al final de la sala hi haurà, durant tota la sessió, gots i una gerra amb aigua per si voleu convé. I només dir-vos també que així com vam tenir el primer llibre de referència que us vam passar a la bibliografia, per la primera sessió, avui el de referència és un altre que la Begoña mateixa ja ens anirà comentant, que es diu Motivación e Intervención Social. I per la tercera sessió, un altre que es diu Profesionales compasivos, la aceptación incondicional en las relaciones de ayuda. D'acord? Els teniu en el document que us vaig fer la devolutiva de la primera sessió, però a més, quan enviem els documents que la Begoña ens passarà avui i treballarem, també els tornaré a posar com a referència. Sí? I sapigueu que cada territori té un exemplar de cadascun dels 3 llibres per poder-lo deixar a qui li pugui interessar, si no és que el vol adquirir. Molt bé, doncs endavant. Esperem que gaudeixis força. Gràcies. Hola a tots i totes. Em posem una mica més cap aquí per veure-vos a tots. Això mateix, perquè si em poso en el raconet no em veureu. Molt bé, doncs un plaer, de veritat, compartir aquest temps amb vosaltres. Em costa tenir coses davant, perquè m'agrada estar més oberta, però així puc posar rastre, m'aniré sortint, ja veureu, d'aquí enmig. La meva idea és compartir-vos avui sobre aquest tema tan interessant de la resolució de conflictes. En el llibre que teniu de referència estarà com la meitat del que jo us donaré. És a dir, tindrem tot el tema de què és un canvi, tot el tema també de l'ambivalència, tot això us vaig adelantant, no? De la resistència al canvi, perquè no volem canviar, no? Farem reflexions. A mi m'agrada molt que treballem junts, ja us aviso, perquè sempre penso que tots afortunadament aquí sabem llegir i us puc passar això per llegir-ho jo no té cap sentit que jo vingui. Llavors la meva idea és que reflexionem una mica, ja veureu que farem activitats. Jo sempre us aviso perquè no us sorprengueu que quan comencin, posem-nos en parella, fem no sé què, que sapigueu que m'agrada treballar així. D'acord? La idea és que avui entenem una mica, us faré un resum, més que posar-vos al temari, m'agrada compartir-ho des de com jo l'he preparat i com m'agrada compartir-ho. M'agradaria molt que veiéssim per què necessitem canviar i com el canvi pot ser una font de conflicte, però ho necessitem fer. Com, quan estem immersos en el canvi, apareixen conflictes fins i tot interns, com la violència, la resistència al canvi o altres coses. No m'entens? Jo puc parlar molt mal fort, Soc soprano, vull dir, però no vull aquí fer mal a ningú, ara, a les orelles. Jo parlo més fort, no? Ara sí? Molt bé, vinga, doncs ja està.
encara queden tots cap a dalt. Molt bé, doncs us comentava. Farem això, veure l'ambivalència, la resistència al canvi, i també el que farem és, a partir d'aquí, centrar-nos en el conflicte. El conflicte, com a tal, en el llibre de referència surt molt en els casos, però no està descrit. I a mi m'agrada molt, sempre li dic a les coordinadores de Madrid, a mi m'agrada molt ficar-li que entenguin quin tipus de conflicte n'hi ha, com podem fer, com podem solventar, no? Perquè té molt a veure amb la resolució. I veieu que està les activitats realment... Les activitats seria l'ideal, però sabem que l'ideal no és el més comú de tot. I llavors us ensenyaré també altres formes o altres escenaris de conflicte que n'hi ha i com la gent els aborda. Sí? Molt bé, doncs comencem. Comencem una mica, a veure si funciona tot, perquè això és sorpresa, veus? No passa res. Això és el que jo us he explicat. Molt bé. Vinga, comencem ja. Veiem el que es diu la roda del canvi. Nosaltres quan canviem, tranquils que no em despullaré del tot, és que em dóna que aquí parlant. Molt bé, vinga. Doncs vull començar en això, en què entenguem com canviem. Sí? Perquè normalment els conflictes comencen perquè es produeix algun tipus de canvi. Si tothom estem ahí fent-ho de sempre, normalment no apareixen conflictes. El que succeeix, us estic tapant pantalla per aquí al costat, és que nosaltres tenim una forma de canviar. Veieu, aquesta roda de canvi és d'un autor, és igual, però ho teniu ahí, és de Clemente. Però el que m'interessa que entengueu és que no canviem de forma immediata, no canviem de forma instantània. I això és molt important per a les persones que acompanyem, perquè a vegades ens agradaria que les persones que estem acompanyant vinguéssim i ràpidament, per art de màgia i per la nostra companyia, ràpidament canviéssim. I hem d'entendre que no canviem així. Canviar és un procés. I un procés que no sempre acaba. És a dir, no sempre es resol de forma positiva. Com us he dit, jo treballo d'infermera, treballo acompanyant persones, vaig fer màster de counseling també, i acompanyo moltes persones. Per molta voluntat que posem nosaltres, i aquí sé que molts de vosaltres acompanyeu, heu d'entendre que el canvi és de l'altre i que, pot ser que ho faci o pot ser que no. I us diria més, com a acompanyants, si aconseguim només que algú es plantegi el canvi, això ja és una gran victòria. És important tenir-ho així present, perquè a vegades ens frustrem molt per no aconseguir potser tot el que volem, però no ho és així. Us ho dic ja de molts anys també, com molts de vosaltres, acompanyant gent, aconseguir que algú faci un petit canvi o que faci un gran canvi o simplement que s'ho plantegi, ja està molt bé. D'acord? Molt bé, com canviem? Com canviem? Mireu que aquí tenim unes frases i m'agradaria explicar-les una mica. Però abans us vaig a demanar que feu una reflexió, perquè clar, abans de començar aquí a explicar, la meva pregunta és la següent, abans de començar. I és, a vosaltres us fa por canviar? Us fan por alguns canvis? Algú vol compartir-ho? Jo començaré, ja veureu que jo soc així, jo soc brava, Llavors, si algú vol aixecar la mà i dir escolta, a mi em fa por canviar no sé què, no? Sí? Jo, per exemple, per la meva edat, tinc moltes companyes que diuen a mi em fa por la menopausa, tu. Clar, no? I diu, estic canviant, què passa? Em fa por. Doncs, doncs és important enfrontar-nos en aquestes pors. Com ens portem en el canvi aquí? Algú vol compartir alguna cosa? Si no pot ser una reflexió personal, no cal. De moment no us demano tant, de moment, que acabo de començar. Però sí que és important que us deixo aquest espai de que pensem quines coses et farien por a tu ara haver de canviar? Et faria por haver de canviar de país? Pensem en persones que ara estan en conflictes. Jo durant molt de temps he treballat en zones de conflicte com a infermera. Clar, com arribar a aquesta gent?
Com demanem a vegades? Sí, digue'm. El canvi genera incertesa. Sí. I jo crec que el que ens fa por és aquesta incertesa, no? Que tot el que generi aquesta sensació produeix canvi. Clar, la incertesa és part del canvi. Ens llancem a allò que és desconegut, perquè és un canvi. És més, a vegades, encara que el conegui, també em fa por la certesa del que passarà. Això també ho he de tenir present. També poden ser oportunitats noves. Clar, el que passa que si no canviem, no tindrem oportunitats noves, com bé dius. Necessitem el canvi per sobreviure. Us imagineu que l'Homo sapiens sapiens, els homes primitius, s'haguessin quedat en una cova i diuen no volem canviar tu, aquí estem segurs, no ens exposarem allà que n'hi ha molta incertesa, hem vist que n'hi ha uns bitxos molt raros, no? Agafem una mica de menjar, sortim i seguim a la cova. Per dir alguna cosa a nivell així històric que pugui, però és igual, podem parlar d'altres cultures, d'altres moments històrics, no? És a dir, si no canviem, no tirem endavant, d'acord? Llavors necessitem canviar. És igual, un nen, en algun moment, petitó, algú li impulsa a canviar i es comença a posar d'en peus i s'enfronta al canvi. És a dir, estem preparats per això. El que passa que ens fa por, perquè què li passa al nen quan comença a caure? Camina bé? No. Es cau. No? Moltes vegades. No li surt bé. I fixeu-vos que en el cercle que us ha passat abans sortia la recaiguda. Perquè és així com canviem. Sí? Anem a veure una mica com va aquest canvi. Sí? Anem a veure aquestes etapes. Vale? Bueno. Mireu, primer comencem amb una cosa que nosaltres diem precontemplació. Ho he posat en castellà per si algú tenia, ho hem parlat, per si algú tenia dificultats en que jo parlés en català, dic, doncs bueno, així també ho tenim. En aquest moment, quan comencem en aquesta precontemplació que diem, realment la persona encara sap que alguna cosa està passant, diu alguna cosa no va bé, però és aquell moment que tu dius, aquí alguna cosa no marxa bé, però realment encara no t'has plantejat el canvi. De fet, és el moment en què molts diuen això m'està passant per culpa teva, o perquè què m'està fent. I això ho sabeu els que acompanyeu, que moltes vegades la gent ve i diu clar, és que això em passa perquè mira, tinc aquest, tinc l'altre, tinc no sé què, però en cap moment diu jo, perquè encara no ha personalitzat aquesta necessitat de canvi. Això és molt important. I aquesta fase, aquest moment, nosaltres ho hem d'acompanyar. I com l'acompanyem? Quan comença algú a plantejar-se coses, a mi m'agrada dir que aquí som augmentadors de la dubte. És dir, esto es culpa de mi hijo. ¿Es culpa de tu hijo? A ver, vamos a mirar esto seguro? Posa un dubte, no ho sé, o és només d'ell? I llavors hem de començar a generar aquesta dubte quan estem acompanyant, perquè d'alguna manera la persona comença a percebre, sembla que si no faig alguna cosa o si no començo a mirar a mi, això no em trobaré millor. És aquesta fase que estem aquí. Us dic que n'hi ha gent que es queda aquí, perquè quan agafem i li comencem a dir i tu? Diu, ui, quita, quin problema. Ara no ho ficaré en mi mateix, ho tens clar. No passa res, cadascú té el seu moment per canviar. Sempre agraïm molt a aquell que ha vingut a que jo l'escolti, perquè ja és molt més del que moltes persones faran. Potser en aquell moment ve i està en aquesta fase i la persona diu doncs ara no és el meu moment, no estic preparat o preparada, no tinc força. No passa res, ha vingut. Això no? A mi això que feu en espais com aquest sempre dic que la porta estigui oberta. Perquè això és molt important. Perquè vol dir que potser jo vinc 4 vegades, a mi m'ha passat en acompanyaments, ha vingut 4 vegades a preguntar, però no ha començat el procés. Fins que s'ha trobat preparat i un dia ve i diu, mira, ara sí. Llavors, clar, si no haguéssim donat aquest espai perquè la persona vingués i vingués, no hagués començat un altre punt. Molt bé, continuem.
continuarem. Quan seguim avançant, arribem a el que es diu la contemplació. La contemplació té una característica que després entrarem i que farem alguna dinàmica sobre això. I és que quan jo ja em plantejo el canvi o connectem amb la incertesa, a mi em ve molta ambivalència. És a dir, si no ho faig, em passarà tot això, però si ho faig, tot allò altre. I llavors la persona està com en una barca que va en dues direccions, no? Això és supersaludable, perquè això vol dir que la persona realment està valorant el canvi de forma profunda. Que passa que és molt difícil de sostenir i genera ansietat, però ja ha reconegut que té un problema per qual és superimportant, ja té clar que hi ha una necessitat de canvi, per tant, què li passa? Està començant a valorar pros i contres d'aquest canvi i comença aquesta ambivalència, que quan sostenim a les persones allà és molt complicat. Per exemple, jo l'altre dia estava en un grup d'acompanyaments on hi havia dones que estaven en una situació molt complicada perquè havien estat segures, la majoria, no vull dir més coses d'elles, però les han expulsat de la seva llar, diguem-ho així. I clar, no saben què fer i estan en una ambivalència, és millor això m'ha passat, no és millor, torno a on estava, m'enfronto a això, no m'enfronto, o quan estic amb nanos joves i treballo molt, què faig? Veu, estudio això, estudio l'altre, val la pena? Si després no em pagaran, si em pagaran, i faré l'esforç, no ho faré, i això ens n'hem trobat tothom, tots nosaltres. En aquest moment, nosaltres el que hem de fer és ajudar-lo a treballar l'ambivalència i sobretot, cuidado, perquè aquí hi ha molta ansietat i algú diu, ui, si he de canviar de fer tot, no faig el canvi. I nosaltres aquí com a acompanyament sí que fomentem, no persuadim perquè l'ha de fer ell el canvi, però sí que fomentem. Escolta, això de l'autoeficàcia és que ets capaç de fer-ho, que estàs aquí, t'has posat, és perquè tens aquesta fortalesa per fer-ho. No sé si us vam parlar a la sessió anterior d'aquestes 3 components superimportants del counselor. Us ho vam parlar? Del respecte, l'empatia i la congruència? Sí, de veritat? Perquè jo em van dir que sí. Jo dic, a veure, ara venia jo una mica. Doncs això té molt a veure en aquest acolliment, en aquest respecte, en aquesta acceptació incondicional que hi treballarem més profundament en la tercera sessió. Superimportant. En aquest moment fem això. I treballem una eina que teniu en el llibre que tenim de referència, que és sobretot l'entrevista motivacional. Unes tècniques que fem perquè la persona es motivi per canviar i que busqui la seva motivació i que busqui la seva força. Molt bé. Clar, quan jo ja he contemplat que tinc aquest problema, arriba un moment que em determino, que dic, vale, he de canviar, he de fer el canvi, d'acord? Prenc la decisió de canviar. Ho he de canviar, com sigui, d'acord? Llavors la persona comença ja a fer petits ajustos per dir, clar, si vull canviar és com el que vol entrenar, no? Diu, vale, tinc sobrepès, no? Al principi diu, tothom em diu que estic gras, no sé, o que m'estic agafant quilos, són ells, no? S'ho analitzem així, Després diu, home, doncs potser, si mira, diu, sí que hauria de fer alguna cosa, no? Això seria... I ara ja diu, definitivament m'he de posar a dieta i fer esport, ¿vale? I ja comença a fer ajustos. Mira, en comptes de menjar-me el croissant allà tots els dies que em menjo, potser que me'l comenci a menjar. No tinc encara un pla d'acció, però ja sé que croissant cada dia no toca. I llavors començo a fer aquests ajustos. Penseu que en el moment que la persona està determinada al canvi és un dels moments més crítics, perquè llavors comença a veure que ja mateix s'haurà de fer accions i n'hi ha molta ansietat. Molta ansietat. I n'hi ha gent que aquesta ansietat no la sosté bé i pot marxar. Ho hem de tenir present quan estiguem. Per tant, nosaltres ahir acompanyant tota aquesta ansietat i tota aquesta angoixa,
com a persona especialista en educació emocional que sóc, us dic una cosa. Heu de començar com a acompanyants a entendre molt bé les emocions i a saber acompanyar-les molt bé. A vegades, com a acompanyants, volem que la persona, per exemple, no pateixi o que la persona no s'enfadi. Són emocions que no ens agraden, o que no passi ansietat, o que no estigui trista. És a dir, totes aquelles emocions que cataloguem en la nostra ment, que no són així, però les cataloguem com dolentes, no les volem, però és que resulta que són necessàries. Totes les emocions serveixen per alguna cosa. I jo aquí sí que em paro una mica perquè en aquest moment l'ansietat passa molt. No volem que estigui ansiós quan ha tingut un canvi, això és impossible. Si no es posa ansiós, jo que treballo en salut mental com a infermera us dic que té un problema de salut mental. Clar, una dona que acaba de parir i no té cert grau d'ansietat, dic, ui, ara ho t'està passant, ho estaràs bloquejant. No dic que estiguis histèrica por ahí, no? I que et doni una crisi d'ansietat cada dia. Però clar, és algo desconegut. Necessites un temps d'adaptació en el qual és normal que apareguin, o algú que ha perdut un ésser estimat. I diu, ¿cómo estás estupendamente? I tu dius, vale? Perquè hi ha moments en què estar bé és estar malament. M'enteneu això? Sí? Molt important com a acompanyants. Estar bé, a vegades, és estar malament. Sí? Jo em vaig trobar fa poc un company en deia això, m'explicava aquest exemple. Diu, tinc un company que ha perdut el pare d'una manera molt crítica, molt ràpida, i quan se'l va trobar diu, doncs això li va dir, no, estic genial, perquè estic fatal. I clar, és el que em toca estar ara per poder passar tot aquest canvi, tot aquest dol. Llavors, això és important com a acompanyants, que puguem tolerar i acollir aquestes emocions. Molt bé, i ara ve la part important, perquè res del que hem fet fins ara és totalment real en el canvi. Però quan comencem a passar l'acció és quan estem realment fent el canvi. És a dir, quan ja realment aquell es posa a dieta, comença a fer esport 3 dies en setmana, això és el canvi. Ha començat el canvi, però no ens enganyem. El canvi no està establert. És aquell que diu, cada maig començo la dieta, però després ja cap al juny ja la deixo. Això no vol dir que el canvi estigui instaurat. Això en consulta, jo soc infermera, ho veig molt. No us preocupeu, senyorita, que dejaré de fumar. I després, a la segona visita no París, diu, torna a venir i diu, sí, dejaré de fumar. I no passa res, jo no l'estic jutjant, perquè no és fàcil canviar, i més un hàbit com aquest. Però que començar i estar una setmana sense fumar no vol dir que has començat l'acció. Però clar, després ve la part complicada, que és que ho hem de mantenir. Clar, un canvi no és només que jo digui aquella setmana no he fumat o no m'he menjat croissants, sinó, ho estic posant en exemples molt fàcils perquè tots ens entenguin, després hi ha coses molt més difícils. És que ho he de mantenir. Ho he de mantenir en el temps. I he d'intentar prevenir les recaigudes, que es diu. Per mantenir, nosaltres reforcem molt a la persona tots els avanços que va donant. Al reforçar, la conducta és superimportant. Ho dic perquè a vegades com a acompanyant i no sé, a vegades volem, ho dic perquè fem moltes supervisions de casos, no? Jo estic en supervisions de casos nacionals, en el grup d'acompanyament i ho veiem, no? Que a vegades diem, mare meva, si és que ha fet tot això i ningú li ha dit res, ningú li ha aplaudit, no? I funcionen així, tothom. Si vosaltres us esteu esforçant molt i arribeu a casa, no? Jo que treballo en adolescents, que l'altre dia m'ho deia, ho diu, es que he suspendido 8, pero ahora he suspendido 5 y no me han dicho ni gracias. La pobra.
I diu, oh, que te queden 5. Però clar, és que ha superat 3 més. Ja sé que no és suficient, però si no li reforcem que ha superat 3, no dient-li, ja està, en aquestes 3 que has fet ja, oli en un llum, tu. No, però clar, li hem de dir, escolta, vas en algun camí, l'esforç, perquè mira, ja no són 8, ja són 5. Això vol dir que algun canvi has fet i que algun esforç n'hi ha. Clar, si no reconeixen el que t'estàs esforçant, doncs no seguiràs fent-ho. Importantíssim. Vale. Què passa? Tot i així, encara que es posem molt bé, aquest que menjava rasans un dia va envenenar i es posava, bueno, diu, ara la meva, tu, un dia és un dia. I agafa i es posa allà de croissants, el xurro del que agafa i diu, no senyor, com pot ser això? Bueno, perquè és part del canvi. La recaiguda és esperable. Allò de la cabra tira al monte, no ho oblideu mai. No sé si ho sabeu, però suposo que sí, no? Pel vostre perfil. Jo durant un temps treballava en addictes i sempre li deien als addictes, seràs addicte tota la teva vida. Ets així. Tenia un doctor supermaco que treballava en això molt bo, psiquiatre, i li deia, tu, el lleó, sempre el tindràs darrere. Has d'aprendre a viure amb un lleó darrere. I deia, i no te'l trauràs. Hi haurà moments que serà un gatet i n'hi haurà moments que serà el papà lleó. Li deia, però bueno, és el que n'hi ha. Has d'aprendre a viure així. Entenem que és fàcil que aquestes persones, per el seu tarannà, per la seva vivència, en algun moment determinat de crisi, puguin tenir una recaiguda. Ja han d'estar molt previnguts d'això. Si els diem, ja està, nens, ja està tot fet, no els estem ajudant. Han de saber que tenen el lleó darrere. Llavors, els processos, a mi m'encanta aquesta frase, per mi és una de les més importants com a acompanyants que sou, mai, però així en majúscules, mai són lineals. Mai. D'acord? I a més són únics, que no ho posa ahir però us ho afegeixo, són únics. Cada persona els viu a la seva manera. Us he posat així, però n'hi ha gent que arriba i diu, oh, vull canviar, i aquestes fases les fa així, fum! Ella es posa allà en el manteniment i dius, com? Mira, no sé. És com en un dol, sabeu que n'hi ha fases, però n'hi ha gent que fa pim-pam, o n'hi ha gent que s'encalla en una. No? Cadascú ho viu a la seva manera i no és lineal, no tenim una forma lineal de fer les coses. Pot anar d'una manera o d'una altra. A l'hora caiguda és molt important que estigueu al seu costat, perquè la persona se sent molt frustrada. Venint d'humanitzar, és humà equivocar-se. És molt fàcil jutjar, però és humà equivocar-se. Això no vol dir que l'aplaudim, vinga, torna't a equivocar, la setmana vinent tornem-hi. No, però és humà. D'acord? Llavors, la persona ve moltes vegades parlant d'emocions, sobretot amb una emoció que és la vergonya. La frustració. Se pot sentir indigna, se pot sentir malament, que ens ha traït, que no ha estat a l'alçada. I és molt important que nosaltres acollim tot això, perquè en aquella tríada que us ha donat, aquesta acceptació incondicional, com us dic, treballarem més el proper dia, és superimportant que tinguem en compte això, que ens callem i que no passa res, que podem tornar al principi. Sí? Per tot aquest camí, una de les coses que més apareixerà que és la resistència a canviar. Perquè tot aquest camí que heu vist, i de fet quan jo us he preguntat què tal el canvi? Doncs, clar, genera molta angoixa, genera molta frustració. Llavors, moltes persones no volen canviar. Per això la importància és que allà per quan vulguin. No n'hi ha res pitjor, això també us ho dic, que empenya algú al canvi quan no està preparat. Li podem fer molt de mal. Això també és molt important. Tot i que, parlant d'addiccions, no sé si ho sabeu, però quan fem acompanyaments a addiccions, no sempre a tothom li diem això l'has de deixar i t'acompanyo a deixar-lo. Hi ha gent que ha d'acompanyar a el que es diuen mínimes lesions possibles.
És a dir, anem i intentem que segueixi fent el consum, si pot ser menys i amb més seguretat. I anem un entorn, per exemple, mira, en comptes de consumir al carrer exposant-te a la violència i exposant-te a segons quines malalties i tal, fes-ho aquí. I deixa que controlem el que posaràs i deixa que mirem. Per què? Perquè de moment no està preparat per deixar-ho, no pot. I això ho hem d'acollir. No li he de dir, no lo dejas, venga a la calle. No fas això, dolent, no? No, hem d'agafar i dir, vinga, que estem aquí i t'anem ajudant a que facis tu el teu procés. D'acord? Importantíssim això. Una pregunta. Sí, sisplau. A la diapositiva anterior estava evitar el desanime, ¿no? Perdón? Evitar que la persona se siente desanimada. ¿No sería la desanimación es una parte al proceso? Porque si yo no siento desanimada, no pasaría a la fase. Clar, el que passa que quan parla aquí de desanimat i més de l'autor que és, es refereix que la tristor i la frustració, perdona que vull veure't els ulls, no el porti a enfonsar-se. No el porti a enfonsar-se, a una depressió, per exemple. Que nosaltres podem acollir l'emoció, però que quan parla del desànim aquí ho està mirant més des d'aquí. A vegades em sento tan malament d'haver fet que ho deixo. De fet, aquí es dona una cosa que es diu, quan fem acompanyaments, que es diu pausa de silenci. És a dir, quan ho fem malament, a mi em va passar ara fa poc en un acompanyament una persona que havia consumit, en aquest cas era marihuana, a més és sanitària la persona, imagineu la culpa que porta, i ho havia deixat i sí, estàvem fent l'acompanyament, però clar, hi ha hagut un moment de crisi, ha fet una recaiguda, em va anul·lar 3 sessions. 3 sessions va anul·lar. No puedo venir, no me va bien, que tengo... Clar, nosaltres ja coneixem, no? I va tornar a venir quan li vaig enviar un mail i li vaig dir no sé si estàs bé o malament, però jo estic aquí i si et trobes desanimada, i vaig posar aquesta paraula, jo t'aculli també. I llavors em va dir, bueno, vindré i llavors va venir. Ho ha tornat a deixar, però una recaiguda. Però clar, en aquell moment estava tan enfonsada que no. Jo li vaig dir, t'aculliré, doncs estiguis. I llavors va venir. En aquest cas ho sortia, en altres no surt, també ho hem de pensar, hem de començar com a acompanyants a entendre que les decisions són dels altres. Vosaltres no sou responsables de les seves decisions. Això en sanitat és superimportant. Jo que he treballat en pal·liatius tant anys, jo no soc responsable de que ell mori o ell mori. Però n'hi ha gent que ho viu així. He fracassat com sanitari perquè no l'he salvat. I ho viu fatal i acaben cremant-se i patint molt. Perquè si no salven, tenen aquesta idea, creuen que no estan fent res. I fem molt més acompanyant, molt. Per aquest criteri no existiria pal·liatius. Perquè diria ja, tan desahuciats, queden menys de 6 mesos de vida, perquè què hem de fer? No té sentit la nostra tasca i té tot el sentit. De fet, jo hi crec que continuo treballant en pal·liatius, que és quan més sentit té la meva feina d'infermera. Per mi, quan més sentit té. Perquè ara toca acompanyar-te a morir i és superessencial fer-ho. Molt bé. Doncs anem a fer una petita dinàmica, us convido a fer una petita cosa. Us demanaré, podeu fer en parelles, si hi ha alguna persona que ha de fer, perquè en la filera, per exemple, esteu vosaltres 3, ho podeu fer. Us vaig a demanar que, si esteu en parelles, recordeu un canvi que hagueu fet recentment o un canvi important que hagueu fet en la vostra vida i observem aquest procés. Jo us posaré la roda aquella perquè el tingueu totes les parts. És a dir,
Per exemple, pot ser, doncs mira, jo vaig decidir començar a fer esport, per dir alguna cosa, no? Doncs què em va passar? Doncs que vaig veure que em feia mal la cama, que no sé què, que em deien que anava més lent, no? Això seria precontemplació. Després vaig fer i anar a mirar-los, simplement per observeu. I per què us faig aquesta dinàmica? Perquè la gent, quan ve, vindrà en alguna part. I és important començar a veure-les, perquè així sabem què passarà. Si ve algú molt determinat, estem en un moment d'acompanyament. Si ve algú que encara no ho té clar, està en un altre moment. I si no ho sabem veure, no sabrem acompanyar. D'acord? Molt bé, doncs tornaré cap enrere perquè tingueu això i ho fem... Vale? En parelles, o si voleu us ajudo jo, no té problema. A veure, que us posi la graella del principi. Aquí. Vale? Sí? Per parelles o de 3 en 3, sí? I es tracta d'explicar un canvi que jo vaig fer recentment o que va ser important i per què ho vaig fer, no? I que miri les parts. Les parts. Segur que hem fet molts, trieu un, perquè segur que en la nostra vida fem molts canvis i hem de veure això. Mireu, com ho vaig començar a veure, quan ho vaig plantejar ja pròpiament, quan em vaig determinar a canviar, com va ser l'acció i com ho estic mantenint. I ja es consolida. Vale? Sí? Vaig. No? No tenim res.
Doncs es tracta per què fem això, us torno a recordar. He començat per aquí perquè parlem de conflictes, parlem d'assertivitat en el conflicte i hem d'entendre que molts conflictes venen donats perquè n'hi ha hagut canvi. I aquests canvis han generat conflicte. I hem d'entendre com és aquest canvi. I hem d'entendre a on ve la persona, en quin punt ens està venint a nosaltres. Això m'estic recordant ara d'una sessió recent que és una dona, ha tingut una sèrie de circumstàncies i ha dit, ja m'he cansat. Ara que facin a casa ells tots. Jo estic malalta, té un diagnòstic de fibromiàlgia i ha dit, s'ha acabat. I clar, ella m'ho deia, venia molt així i té molt de por, perquè una banda diu, jo no vull que els meus fills ara no sé què, o que el meu marit s'enfadi, i està allà, en quin moment està? Doncs està en un moment de determinació amb molta ambivalència. I diu, el otro día recaí porque les hice la lavadora a mis hijos. Em feia molta gràcia perquè ella realment ho veia com, ja està. Diu, per què no he pogut més? És que he entrat allà, té dos adolescents, i clar, diu, quan jo vaig veure allò vaig pensar, he de fer alguna cosa, això no pot ser. I m'ho deia ella com molt, i a mi m'ho va venir així, diu, hoy vengo, és d'origen andalús, i em feia molta gràcia, hoy vengo fatal, porque vengo que dice que he recaído toda, porque llegué allí a l'habitació, clar, hem de saber on està la persona. Per això és molt important que fem aquest tipus d'activitat per veure. Igual que el que veiem, que aquí ha sorgit, gent que ha parlat que diu, jo no sé si això és un canvi, perquè jo plantejo això i dic que estàs en precontemplació, però no has començat, però bueno, ja estàs allà. Si vinguessis i jo t'acompanyés, li deia, doncs jo t'escoltaria i et diria, però a veure, no vols què vols? Canviar-ho tot? No vols? Potser vols canviar una part. Ho has de fer, no? A vegades també millorar és un gran pas, també. Y una pregunta. Sí. Si no hay ni eso, sí. Si tú ves que la persona necesita un cambio para mejorar su vida y ser más feliz, pero la persona en sí no tiene ningún tipo de percepción que tiene que cambiar, o sea, no hay manera de inducir a la primera, o sea, el anterior a la preconcepción. Podem generar dubte. Està molt bé aquesta pregunta, perquè em pregunten. Però us diré una cosa, us parlava de rehabilitacions per toxicomania. La gent que la porta de l'orella no fem res. Anal, diria jo, no sé quin percentatge, però en un percentatge molt alt. Però jo genero dubte. Clar, jo dic, has arribat aquí de l'orelleta i hi ha gent que a vegades diu, ostres, doncs jo com has dit no m'ho he plantejat. I fas un clic, però n'hi ha d'altres que no. Sí, jo volia fer una pregunta. A mi se'm genera, diguem, que amb tot el que és el procés d'acompanyament i de resolució de conflictes, quin és l'àmbit que pot atendre un voluntari o una persona voluntària i quin és l'àmbit que ja correspon a un professional. Jo entenc que és un procés que estic reflexionant, però que diguem el professional, el voluntari, realment ha de fer aquest paper d'acollida i escoltar. Però entenc que en el moment que la persona planteja situacions d'una conflictivitat o d'una complexitat important, entenc que a la persona voluntària no li correspon entrar en segons quin tipus d'acompanyament. A veure, això que acabes de dir, l'únic que està demostrant és que ets una bona voluntària. Vale? Una antiga professional del treball. Vale? Clar, vull dir, tothom tenim els límits i els hem de conèixer. Però parlo no tant del límit personal. Sí, no, del límit com a rol professional com voluntari. O com a tècnic. Sí, per descomptat. I tant. A veure, entenc que hi poden haver persones voluntàries que venen d'una formació que poden, com a voluntàries, fer una tasca d'un acompanyament específic. Però, d'entrada, una persona voluntària, que pot ser una persona personalment riquíssima i diguem, molt completa, però hi ha tasques que jo entenc... Clar, això jo sempre dic...
Mireu, jo participo com a docent en el màster de counseling i una de les coses que més treballo és el que jo anomeno criteris de derivació. I jo crec que això com a equips s'han de treballar. És a dir, en quines places podem ficar-nos, no? I en quines no. I això és formar-se com a equip. I ho dic com a infermera. Jo no em puc ficar a fer de doctora o de doctor, perquè no ho soc. I he de saber el meu límit. Me refereixo al límit professional. I per descomptat, atenció, al límit personal. Perquè després jo puc ser infermera, però potser no aguanto una UCI pediàtrica. Perquè personalment em faig mal. No sé si estic posant un exemple. Llavors, hem de conèixer els límits personals que si vosaltres comenceu a acompanyar algú i dius això m'està tocant aquí, això no ho puc manegar jo, això m'està fent mal perquè em recorda exactament a la situació que va viure ma germana, per exemple, i m'està removent que jo ara no l'estic podent acompanyar aquesta persona. Canvia, la persona. Vull dir, li dius, mira, ja està. Jo n'hi ha casos que en sessió clínica derivem a un altre professional del mateix. Mira, en aquesta persona no podem, no acabem de fer el que, no avancem, provem un altre professional, una altra infermera, per exemple, una altra doctora. I són molt bones, però no sé, això passa. O ve un usuari, una persona, i diu quan és la doctora no quiero ir. Però no perquè li hagi fet res, sinó perquè no se'n fa i no passa res. M'enteneu? Això és una cosa, el personal, fins on jo puc, i com a equip, jo aquí, he treballat amb molts equips d'acompanyament, sempre els dic, heu de saber molt bé què feu, què no feu. Perquè, per exemple, si ara ve una persona i li estem veient criteris d'una depressió greu, jo li puc donar molta escolta, però de derivar. Tot i així, dir-vos que l'escolta és molt terapèutica i té molta força. Què vull dir? Inclús aquella persona que té una depressió greu i que evidentment, en majúscules, s'ha de derivar, el fet que li hagueu donat un espai d'escolta és supervaliós per a aquesta persona. Quin és el límit d'aprofundiment de la circumstància que et planteja la persona? O sigui, l'escolta representa que és acollir allò que la persona... Però, esclar, si la persona que té una dificultat, que pot ser que estigui tancada, que no vulgui explicar res, que també pot ser, com pot ser que realment necessiti abocar-ho tot. Esclar, la persona voluntària també entenc que ha de tenir, més enllà de la capacitat que tingui, diguem, de saber fins a on ha d'anar. Perquè, a veure, és veritat que en el camp social, com en molt... Així és com hi ha camps que si no ho coneixes no t'atreveixes a dir res. En el camp social, diguem, tothom s'atreveix a dir coses. Sí, però en salut també. I tothom dona consells. Espera que te doy una dieta. Sí, te la doy pronto, o sea, que tothom... Claro, que tothom, diguem, que inclús de vegades quan coneixes el camp, diguem, davant d'una circumstància et trobes que en persones que millor venen d'altres mons i que no d'això, tothom sap opinar. I que quan coneixes el cas, donada la complexitat, et quedes que sembla que siguis tu el que no sàpigues què has de dir. Bueno, jo sempre ho dic, és que no hem de dir. Perquè això és una altra cosa, vull dir, diu un psicoterapeuta. Clar, però això el voluntari ha de donar consells. En aquest acollir, ha d'acabar donant consells, ha d'acabar donant... Jo penso que això s'ha de... L'acceptació incondicional i l'acolliment aquest que us dic jo és acollir. A més, hi treballo, mira, per exemple, coneixeu el Parc Taulí? Doncs hi treballo a la cap de voluntariats allà, a l'AUSI. L'AUSI, meravellosa, que està enviant un grup de supervisió. I hem treballat en el seu equip de voluntaris, tot això. Hem de saber què fas i què no fas. El nostre rol és d'escolta. I realment a vegades n'hi ha por
a lo que jo dic la sobreintervenció. Hi ha molta gent que quan començo un counsel diu oye, pero es que me pongo aquí a escoltar-lo i a veure si li fa mal i se troba pitjor i no sé què. Jo li dic, mira, l'escolta no és com un ganivet, no tinguis por. El que faràs mal és si et fiques on no has de ficar. Si tu li dones solucions, si tu li dius què has de fer, si tu t'estàs ficant en alguna cosa que tu és igual. I és igual, és que pots ser psicòleg, però ser psicòleg laboral, no clínic. O clínic i no està especialitzat en aquella patologia. És com si el dermatòleg el fiquem a quiròfan, vull dir, no. Llavors, tu aquí estàs, a l'acollida. Una altra cosa és que en sessió o en reunions o en el que sigui diguis observo que aquesta senyora potser té una dificultat de salut mental, de depressió, o jo no sé fer el diagnòstic, però veus que hi ha alguna més que s'hauria de valorar. I meravellós perquè has detectat alguna cosa. I si és que va i li diuen no, que està un poco triste, no passa res. Jo sempre dic, truqueu al 61, que en vez del que vingui i diu, hasta luego, i dice, ¿por qué no va llamar? No es tracta de trucar-lo tot el dia, però jo als meus usuaris, a les persones que acompanyo, li dic, no? L'altre dia estava ahogant, se'm deia a l'altra consulta, i es va posar una mica blava als llavis i em diu, no sabia si trucar, i jo deia, vostè truqui. Si resulta que li venen i diuen, ja està, doncs meravellós, l'avisa l'uniforme i se'n van, és la seva feina. Però clar, si és que si no truca s'ofega. M'enteneu? Doncs això és el mateix, derivem. Estic present, que entens? Però no tingueu por, l'escolta no fa mal. A vegades tenim com aquesta por, no? Ai, em ficaré massa. És veritat que n'hi ha gent que es fica massa. En això també estic d'acord, perquè jo quan faig supervisió de simulacions també les dic, ¿dónde ibas? ¿Vas a hacerte psiquiatra ya? Dale ya el tranquimacín. No, vull dir que això no et toca. Tu escolta, ja està. I si veus algú que no entens o que et sembla sospitós d'algú, deriva. O com a mínim consulta o donar la veu. Però escoltant, no fem mal. Escoltant, fins aquí. A veure, jo com ho entenc, quan ets voluntari, i jo porto poc temps, esperes com, o sigui, la persona que trobes al davant espera una resposta de tu, de certa manera, no? I és com que sents la responsabilitat que li has de donar diferents opcions davant d'una situació que s'estigui trobant. I a vegades em pot sentir com malament pel fet de no donar-li aquella solució immediata al problema que té. Jo crec que aquí està el límit. És a dir, que quan ens trobem en una situació en què fem l'escolta activa d'aquella persona que necessita ajuda, quan ja ens trobem que estem en terra pantanós, que no li podem donar una solució, sí que li podem oferir l'escolta aquesta activa, però sí que li podem dir també, per nosaltres també sentir-nos tranquils, en certa manera, de dir, doncs, mirarem de quina manera, a partir dels altres companys que tenim, doncs com et podem ajudar. I no passa res per dir això. No és que haguem d'assumir un paper que haguem de solucionar-ho tot, i llavors això ens genera com una mena d'ansietat per no poder donar aquella resposta immediata o no solucionar el problema, no? Sinó que les coses a vegades passen perquè com a equip, diguéssim, igual que en un equip en un hospital, que hi ha un equip multidisciplinar, que és el que ha de ser, doncs en un equip aquí hi ha diferents actors que compleixen la seva funció. Llavors els voluntaris ens hem de recolzar amb aquesta part tècnica que són les que, diguéssim, hem de derivar, i quan veiem que ja entrem en un terra pantanós, doncs, escolta, frenem, no posem o no donem més idees o que potser en aquest moment tampoc no són efectives, i val més centrar-nos en l'escolta activa i derivar, diguéssim. Aprofito per dir una cosa, la solució que parteix de tu no té per què servir-li a l'altre. És això. Llavors, vostè té molta necessitat de solucions, però és que en realitat les ha de trobar vostè. I jo li acompanyaré escoltant-lo a que pugui explorar opcions seves, per exemple, però jo no li haig de donar solucions, perquè el que parteixi de mi... Aquella persona és com
també s'entén en certa manera, no? Perquè ve una situació molt complicada. I llavors és com que, ostres, et tinc al davant i aviam quina solució m'aportaràs, perquè vinc a buscar solucions perquè estic desesperat. I és que és normal aquest comportament també. Però nosaltres hem de tenir molt clar que no li podem solucionar el problema per més que tinguem aquesta bona fe, interès, vulguem. Les coses passen per... Les solucions, n'hi ha diverses maneres, que aquí, clar, el curs és una altra cosa, però nosaltres com a consulors tenim molt clar que la IEM respon a la necessitat d'una altra de diverses maneres. Una és donant solucions. Una altra és minimitzant el problema. Una altra és maximitzant. N'hi ha diverses respostes. Una altra és dient, jo tinc un problema amb el gordo. Això ho veiem, no? Te duele, a mi me duele más. No, clar, no. La gent, però ho fan amb bona fe, no ho està fent per dir, escolta, que tot igual, no. Són maneres, respostes que tenim. I nosaltres ens posem des d'una resposta d'empatia terapèutica, que diem. És a dir, jo entenc que estàs angoixat, valido la teva emoció, t'escolto i t'ajudaré a explorar opcions que tinguis tu, no jo. I evidentment, aquí hi ha un equip, com tu bé dius, que pot ajudar a explorar altres solucions, però no sóc jo. Això, l'exploració, és ja un tema tècnic. Clar, però jo, per exemple, parlo de treball social, que hi treballo, jo no li puc dir als meus... Clar que venen desesperats a vegades a consultar infermeria. I què faig? Perquè mira, perquè no sé quanto, perquè necessito això, perquè la cadira, perquè... Imagineu com ve, jo treballo en discapacitat i final de vida. Discapacitat mental i final de vida. Toma ja. Normalment síndrome de Down, en Alzheimer, en una mare d'uns 80 anys o 80 i pico, i el nano sobre 45-50, la persona. En un Alzheimer hi ha una situació que deia, mira, havien deixat a la persona superindependent i ara de sobte té Alzheimer i es morirà així, molt ràpid, i imagineu la situació, la Fundació Catalana de Síndrome de Down que col·labora. I clar que com venen desesperats a consulta, és que clar, em veuen a mi i volen ja que ens solventi tot, però no, jo sóc el que sóc, jo li dic fins aquí i tot això, mira, això que demandes t'ho traslado aquí, això per això us ho dic que heu de saber molt bé, això allà i això allà, i jo aquí. Però almenys ordenes, que és molt... Clar, i llavors l'altre quan se'n va una resposta perquè diu, vale, que aquí per aquí i aquí per allà. És el primer pas pel canvi. Clar, ja està, l'altre se'n va molt tranquil perquè s'està anant en respostes però no en la solució, que ja l'explorarem, però té respostes. I la resposta també és moltes vegades, això us ho dic, que jo ho escolto molt a consulta i ho escolto molt a sessions, és gràcies per haver-me escuchat. I venen desesperats, però gràcies per haver-me escuchat. Perquè és el que més necessiten en aquell moment. A més desesperats estàs, més escolta necessites. Llavors, tranquils que l'escolta és molt saludable. Molt bé, doncs seguim. Seguirem una mica i jo us deixaré perquè el conflicte el treballarem després. Molt bé, clar, quan jo estic enmig del canvi, una de les coses que més em passa és l'ambivalència. I costa moltíssim de gestionar l'ambivalència. Canvio o no canvio? Ho faig o no ho faig? Tinc dues maneres de sentir. Veig unes coses que dic, ostres, que hi ha una banda cap a l'altra, Déu meu, no sé què fer. No sé com sortir-me. Molt important, no subestimem el dubte que deia que diu, és que dude és normal. No. Si el subestimem i no l'escoltem, pot deixar de canviar. Se'n va. Molt important que faciliti tot. Jo aquí m'emparo moltíssim. Què és el que fa por? I ho mirem. I això sí que ho podem fer, no és terapèutica, simplement t'estic escoltant. Explica'n què t'angoixa. I deixa'n. I també li poso situacions. I si et quedes com estàs, què passa? Perquè a vegades... I clar, moltes vegades a la que ho analitza diu no, perquè si em quedo allà tela, perquè te recordes que, doncs això és important que ho tinguis per ser mal, perquè si no és complicat. I això tenim com dues eines que hi treballem, que ara començarem a veure-les. Molt important, que pugui profunditzar
normalitzant aquesta ambivalència, que li donem espai i no tingueu pressa, que tenim molta pressa a vegades, vivim amb massa pressa. Aquí agafo a José Carlos Bermejo, aquí d'Humanizar, molt maco, que m'encanta quan ens explica, i així ho vaig veure jo des que el vaig conèixer, una de les coses que diu, m'agrada que diu, estem en temps de Kairos, no de Cronos. Sí? Esteu en el temps de l'ànima, que es diu, en el temps de coses importants. No correu. Que a vegades anem, vinga, té usted tantes decisiones, vinga, a vegades això ho trobo molt, vinga, ràpid. N'hi ha coses que a vegades no són ràpides, que necessitem temps per pair, i hem de deixar el temps, si respecteu el temps. Això que deien a vegades, diuen, hi ha gent que no parla. Jo m'he tirat sessions sense parlar, que l'altre m'ha agafat la mà, m'ha mirat, o simplement ha estat callat i després diu, ui, com necessitaves d'així. I tu dius, no he fet res, no, sí que has fet molt, has estat allà sostenint. Això és superpoderós. Ha tingut un espai per ell, per ella, de reflexió, de silenci. El silenci, com deien les beguines, molt important, que tenen diversos poemes sobre això, molt important. Silenci, a vegades silenci. Diuen més els silencis que tant parlar. Llavors, deixar que a vegades la persona necessita silenci. Molt bé, ara això us ho faré. I treballarem, que això us surt en el llibre que us hem posat de referència, tenim com dos eines. Un és el que és l'acompanyament a la presa de decisions, que és intentar que la persona analitzi acompanyada les pros i els contres, però, i poso un però superimportant, prèviament mirar els valors de la persona. Perquè a vegades els pros i contres són com molt tècnics, pim-pam, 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 no. Primer és, què sents tu sobre això? Com sents tu això? Jo ara vaig acompanyar un senyor, per ser italià, molt maco, i tenia un dilema perquè ell és italià, ell havia sortit una feina superimportant a Itàlia, però això representava deixar la seva família aquí. Si fem pros i contres només, i no em paro, no hagués pogut fer la decisió. Si comencem, venga, a ver, ¿cuánto dinerito te dan? ¿Cuánto pierde? A ver, tiene que bajar, no? I comencem així. En canvi, aquí van partir d'uns valors i clar, que va sortir el valor de la família. I per ell era un valor que estava ja tocant molt i va haver de treballar aquest valor. Al final s'ha anat a Itàlia, però ha fet un acord ell, no? A l'entitat, de venir, de certes coses, els seus fills són grans, un dels fills s'ha anat allà a estudiar amb ell, han fet com un... però han necessitat el seu temps, no? Però si no hagués treballat els valors, segurament no hagués anat així la decisió. Molt important treballar des dels valors. L'entrevista motivacional, el que fem és un treball per vèncer i poder examinar bé l'ambivalència. Nosaltres el que fem aquí és facilitar que la responsabilitat és de la persona, que la importància és d'un canvi i us vull posar aquest quadre. Així és com fem l'entrevista motivacional. Com ho fem? Primer, hem de tenir en compte acceptar a la persona, acollir-la, col·laborar amb ella, tenir molt en compte la compassió des de l'acompanyament, des d'entendre la situació que la persona està vivint, i això de la vocació és ajudar-li a que pugui dir allò que vol i que no vol. És un procés que té com unes parts. Primer enquadrem, mirem què està passant, desenvolupem què està passant, mirem què ens pot anar fent cap a una banda i una altra i ens comprometem. I aquí hi ha eines que són importants i que ara us explicaré una mica. Les vaig explicar perquè farem una simulació i les posarem en pràctica per escoltar. Ja sé que us van explicar, crec que algunes, la primera, si no vais entendre malament, però ara la revisarem. Ho hem de fer des de l'empatia i des de l'autoeficàcia de la persona. Com fomentem que algú parli? Que algú ens parli. Com fomentem que algú ens parli? Digue'm. Preguntes. El que ens surti, vosaltres poseu.
Ja sé que no ho veureu tot, però bueno, m'aneu dient. Va, què més? Quan us poseu davant d'algú i l'aneu a escoltar, com fomenteu que parli? O com li ajudeu a que trobi el seu discurs? Perquè és el que us he posat allà i té molt a veure amb això. Pues callar, Vale, silenci. Donar-li temps. Temps. Facilitar l'encontre des de la mirada. Vale, mirada. Sí, l'acull, clar, és la mirada coneixent. La mirada. Podem posar acollida, vale? Perquè has dit acollida. Somriure. Somriure, perquè... Fer-la sentir al mateix nivell que tu. Al mateix nivell, vale? D'acord. Amb una observació Observar. indirecta, potser. En observació, vale? Sí. Preguntar-li l'opinió d'alguna cosa. Preguntar opinió? Te serveix pregunta o vols posar preguntar opinió? No, si ho vols posar part? No, ja. Sí, ja ho entens aquí, vale. Molt bé, què més? Presentar-te tu mateix. Presentació, vale? Podem posar aquí presentació. Va. Què més? L'exposició de l'espai. A l'espai, també. I teniu alguna tècnica quan està parlant per ajudar-li? Tornar-li la frase per si ho he entès bé. Aquestes són les que farem servir. Vale? Sí? Sé que algunes havíeu estat mirant. Però és importantíssim això. Vale? Per exemple, quan parlem de reiterar, si la persona t'està parlant i està en una conversa i te va dient sí, perquè va ser molt angoixós, no? Llavors, calla. I jo, perquè pugui pensar-li, va ser molt angoixós. Li repeteixo, el que acaba de dir, però li deixo espai perquè així ell torna a connectar amb el seu discurs i jo no dic res, vale? O a vegades està molt de caos, no? I començar perquè no sé què, no sé com... I al final és que no sabem ben bé la idea, llavors jo li reformulo, vale? Li dic pel que estic entenent i li ordeno. Perquè clar, quan un està angoixat va d'un lloc a l'altre, no? I el meu fill això, i a sobre el meu marit no sé quanto, i em trobo no sé què, i va d'una altra banda i dic, no? I llavors, sí? O una altra cosa és retornar l'emoció. Tot això té noms tècnics, però bueno, retornar l'emoció. Sembla que aquesta situació t'està angoixant. No? Perquè potser jo tinc aquesta impressió i em diu no, el del matí és fins al nas, jo estic cabrejat. Bueno, llavors pot connectar amb la seva emoció. Sí? I veieu que jo en cap moment estic preguntant res. De fet, preguntem poc. Perquè si no tenim la tendència, i ara farem una simulació abans del descans, tenim la tendència a agafar i entrar en un diàleg. Això no és un diàleg. Clar, o en una entrevista. No es una entrevista. A ver, Manolo, cuénteme, ¿qué le ha pasado? ¿Y con su hija? ¿Y con la otra? ¿Y qué le va a pasar? ¿Y para qué? Y sembla un interrogatori, això. Manolo, digo, espérate un moment, ¿vale? No? Que això està bé si tu estàs treballant com a tècnic en un lloc i tens que treure una pila de resposta perquè no tens més nassos i perquè és el que et demana l'informe i dius, doncs tu has de preguntar. Però si estàs en un espai d'acollida, com comencem, per exemple? N'hi ha moltes formes de començar, no és que n'hi hagi una, però hem d'identificar com no començaríem. Clar, perquè, per exemple, si començo a fer-li moltes preguntes, a l'altre es pot sentir envaït. Vem que t'ha derivat l'Anna, i ha vingut per això, i ha vingut per l'altre, i perquè no sé quanto, i perquè dia l'altre. Bueno, ja tornaré un altre dia, ¿vale? Sí? Llavors sí que em puc presentar, posar marc és superimportant. Perquè això, aquestes dubtes que dieu de tècnics i tal, si jo li dic, soc voluntari,
i estic aquí per escoltar-te quina és la teva situació i poder-te acompanyar. Estic posant marc. Ja sap el que soc i el que no soc. Clar, però si arriba i diu, hola, soy Maria. No sap qui és Maria. Te seus allà i l'altre diu, Maria la solucionarà tot. Clar, perquè no sap qui és. Llavors, si jo li dic molt clarament, soc tal i estic aquí per... Ja sap per què estic aquí. Vale? I començant una escolta. Sí? Només jo en sessions faig molt poques preguntes. A vegades la primera és en què puc ajudar? O què necessites? Però no li pregunto ni encara que m'hagin passat un informe de la sessió. Vale? No, em callo. Sí? Perquè és important això, que deixi un espai. Sí? Llavors, no preguntar gaire, fer o retornar paraules que vagi dient la persona, ajudar-li a posar ordre, però de forma molt sense ficar res nosaltres, resumint, i retornar quines emocions tenen, per exemple. Això són eines que les veieu en els nivells d'escolta importants, per poder acompanyar la persona. Molt bé, doncs anem a posar-ho en pràctica. Sí? D'acord? Jo agafaré una persona així, que soc així jo, un voluntari forçós amorós per la meva part, sí, que l'estimaré molt, i jo li vaig a fer d'una persona. És el que té haver fet teatre musical molt de temps, que te poses aquí i fas del trio, no tens problema. Jo agafo algú, el trauré i m'escoltarà. Li vaig explicar, us explicaré a tots quina és la situació. Sí? I el que anem a fer els altres és una cosa que és important, que és... Això té un nom tècnic, però a mi els noms tècnics dic que m'agraden més els noms de veritat. Llavors, anem a apuntar quines coses podria millorar la persona que m'està acompanyant, sí? I quines coses ha fet superbé. I això ho analitzarem després. Sí? Jo això amb més temps us poso 1000 casos, perquè m'agrada molt que practiqueu. Molt bé, doncs això, vaig agafar a tothom, està amb molts nervis, però no passa res. Sí? Espereu. Aquí. Bé. Sí? Anem a posar un dilema d'una dona que no sap si vol trencar la seva relació o no, cosa que ens podem trobar acompanyant, també, pot ser una situació. Sí? Molt bé, doncs vinga, vaig agafar que aquí n'hi ha 2 cadires buides. Sí? I així abans del descans ho farem uns minutets. M'agrada ser puntual, per tant, gràcies. Vinga. Gràcies. Primeres cosetes. Hem posat les cadires d'una manera. No sé si en els acompanyaments ho feu així. Nosaltres sí que ho fem així. No ens posem enfrontades. No posem taules enmig, ni res. I ens posem d'una manera que tenim certa proximitat i ens podem mirar els ulls, que deies la mirada. Important. Sí? Primer d'agafar un voluntari a dit, si algú vol sortir. No, n'hi ha molta por. Bueno, no passa res, són emocions vàlides també. Espera, que agafaré perquè em sembla que ens havia deixat la companya aquí a un altre micro, m'ha dit? Sí, perfecte. Molt bé. Perfecte. Sento la por. Sí? Mira. Molt bé. Escolteu. Tranquil·la.
Sé que és una mica així, però és com s'aprèn. Nosaltres en Counseling tenim fins i tot una càmera GESEL, és a dir, com un lloc que no ens veuen, i entrem, i tenim actors, i jo hi treballo molt, i en temes clínics també, s'aprèn fent. Sí? Meravellós. Evidentment, en la situació real no estaríem amb micros, però sembla que anem a fer un duet, tu i jo, ara. Però va molt bé practicar i fer. Sí? Molt bé. Us poso la situació, és això, tenim l'Anna Maria, que té uns 50 anys, sí? I té 2 fills ja grans, d'acord? I està venint aquí perquè a ella li suposa un trasbal moral, personal, de tota mena, però s'està plantejant separar-se, per una situació que el seu marit no treballa ni té intenció ni vol, i ella està ahí netejant, us estic donant un cas real, l'he canviat el nom. Ella està netejant cases i fent de tot, i ell passa de tot, li diu que treballi ella, que ell s'ha de treballar, i ella està una mica farta, i s'està plantejant d'això. Sí, la situació, però clar, per ell és molt difícil prendre aquesta decisió, pels fills, per tot. Sí? De la meva acompanyant. Jo vinc aquí a que tu m'acompanyis. La Pilar m'acompanyarà. Meravellosa, la Pilar. Molt bé. Pilar m'acompanya i jo li començaré a dir. No es tracta de bé o malament, tenim les nostres eines. Es tracta d'explorar eines. Tant de bo tinguéssim molt més temps i poguéssim fer que tots us provéssiu. Però bueno, mirem això, és el recurs que tenim, beneit sigui. Vinga, doncs molt bé, aquí comencem, d'acord? Hola, Maria. Ai, Pilar, vengo fatal. Sí? Fatal. Què t'angoixa? És que tot, m'angoixa tot. És que no puc. T'ho juro, estic fatal perquè no puc més. No puc veure el Manel, mira, el meu fill en té... Bueno, no ho saps que... És que no dic paraulotes, però me té fins al coll, que tu vols que t'ho digui. Ja no t'ho puc dir d'una altra manera perquè és que ja no puc. Però clar, després penso, Pilar, i si me'n vaig? Què serà d'ells? Perquè clar, què faran? Parla'm del Manel. Ai, del Manel és que no tinc ganes de parlar, que ja no puc més, t'ho prometo. Tot el dia repenxingau allà a casa, allà en el sofà, que jo crec que té el cul ja desfet allà, t'ho prometo. No entenc, no puc entendre, Pilar, no puc entendre, tot el dia allà. I jo vinga, tinc 3 cases més, perquè clar, és que no arribem. Si el gran està a la universitat, si jo no faig això, és que no puc continuar. Però clar, me li dic... Li has pogut dir al Manel? Al Manel li he dit de tot. De tot li he dit ja. Però el Manel se la bufa. T'ho prometo. Jo que no puc, Pilar, de veritat, t'ho dic, Jo a vegades l'escanyaria, sé que està malament dir-ho, però jo és que dic, a veure si reacciona o fa alguna cosa. I la relació amb els teus fills, què tal? Bueno, els meus fills són adolescents, no paren, Pilar, a casa. Ells van, mira, una està a la universitat, l'altra està amb la nòvia, està fent, no sé com es diu això, de la... no sé què professional, no sé, que jo tenen tants... Formació professional. Jo què sé, algo així, no sé què de l'ordinador, de l'ordinador, jo què sé, un nom molt raro, que és algo d'ordinador. Jo li dic, com... Són bons estudiants. Sí, no, si no, jo això no tinc queixa. Tampoc treballen, però queixa no tinc, perquè s'ho estan traient tot. Que a sobre que pago almenys tu que facis, però que tu diràs, aquí jo treballant, 3 cases més tinc. Perquè clar, és que si no, no arribo pel gran, no arribo. Clar, li dic, Manel, sisplau, necessito que m'ajudis, que facis alguna cosa. Ja buscaré, ja saps que a l'abril el no sé qui m'ha dit que li cridarà per fer no sé quant. Després arriba l'abril i no m'han cridat. Però jo li dic, però vés a buscar alguna cosa, noi? Diu, és que li fa mal l'esquena. Diu, l'esquena? Ui, mira, t'ho prometo. Et veig cansada, Maria. Una mica més que cansada. Que no vull dir, però ja al final ha sortat tot malament, Maria. T'ho prometo, és que no puc més, Perquè temps per tu, suposo que no tens. Ni temps, i treballo 12 hores cada dia, quasi. Per mantenir-los a tots. A tots, clar. Què faig? Que no estudien els nens?
No, val la pena que estudien. Si són bons. Jo a vegades dic, mira, doncs que et fotin i no estudien. Ja està, nens, aneu a treballar. Però què penso? S'ho trauran igual si van a treballar, Pilar? Jo crec que no. Llavors és una opció també teva, que ells no treballin. No, clar, però el Manel Sicoi que treballa, perdó, és que m'enfanyo, poso les nervis, em creu, perquè jo que venia aquí i dic que no vull dir parauleota, però és que estic tan encesa, tan cabrejada ja, que l'únic que em surten són males coses. Però clar, a vegades dic, enxenos a pasta, va, o almenys el Manel, va, a la merda, esta mantalla hermana o... Però penso, jo, com deixo el meu fill sense pare? Com el deixo sense pare? Això ho has de dir tu. Has d'escollir tu què vols. Però que jo no vull deixar-lo sense pare. Què és el que se mereix? Jo li dic, ai, Déu meu, de veritat, però clar, jo no vull, perquè és el seu pare. I tu l'estimes? Jo ara ja no sé si l'estimo o... No t'ho sabria, de veritat. Els teus fills també tenen la seva vida. Sí, i arriba un moment que ells també van tenir la seva vida. Has pensat que algun dia els teus fills també marxaran? No, jo si marxen i treballen diríem. Ja, però tu quedaràs amb el Manel. Sí, en el sofà. Llavors, potser val la pena que també decideixis tu què vols. Jo no. Seguir amb el Manel perquè l'estimes No, o només perquè és el pare dels jo teus només fills? vull que treballi i faci alguna cosa. Alicia, Perdona. té alguna afició, el Manel? Alguna cosa que li Vale? Perdó, Ho deixem aquí? Molt bé, molt aplaudiment, molt bé. Molt bé, la Pilar, molt bé. Molt bé. Bueno, anem a analitzar un moment, vale? Sí, ja sé que no és l'espai ideal perquè és normal que les intervencions es puguin donar lliure o que és una situació, encara que us dic que és un cas tal qual jo tenia i la Maria parlava així tal qual, ni l'estic exagerant, ni l'estic... Eren respostes que a mi m'ajuden quan són casos que he portat perquè per interpretar-les m'ajuden perquè sé el que he dit o el que m'estaven dient a mi. Anem a veure quines coses ens han agradat i farem el descans i quines coses pensem que es poden... Comencem per mirar, a veure si puc esborrar això. Estic jo aquí a la meva Espanya una mica averiada. No, tranquil·la. Ja està. La catxoniquis. Bueno, que aneu preparades. Aneu preparadíssimes. Gràcies. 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 Anem a mirar això i farem el descans. We are now on time. Però anotar cosetes que veiem que molt bé, que diem, uau, això. Però comencem, jo sempre us dic, això també és important. Bad news first, el dolent primer. Perquè si li diu el dolent al final, sempre es quedarà en el dolent. Això teniu-lo present, el cervell funciona així. Llavors, no significa, i fins i tot hi ha tècniques que es diuen, per exemple, la tècnica sàndwich, per dir-li alguna cosa a una persona, que li dius, molt bé, què es poses fer? Això que has fet realment, sisplau, li dius, no està bé, no ho fem, acompanyament perquè en tingueu, i acabes amb un altre elogi. En el sentit que no comenceu a dir-li el que està fent malament i acabeu allà. Acabeu sempre en alguna que es porti positiu. Jo sempre estableixo que continuïs venint, acompanyant, no sé què, perquè a vegades es porten, que no és perquè ells diguin, sinó perquè el que han analitzat consideren que ha estat tot dolent per ells, no és que ho sigui. Molt bé, vinga, doncs posem aquí, comencem pel negatiu, va. Coses que penseu que es poden millorar.
Són coses sempre que es poden millorar. Se vaya de casa. De l'acompanyament. El Manel era un cas com un cavall, sí. De l'acompanyament. Els comentaris, algun comentari. Algun comentari. Vale. Algun comentari que n'hi ha hagut, no? Què més? Potser ja es coneixien, però no s'ha presentat. O poder ha sigut molt ràpid, no? Bueno, o millorar la presentació. Vale? Ha sigut una mica ràpid, Sempre es pot millorar a la introducció. Me falta un poco que le ayudara a resumir. Vale. Porque ella divagaba mucho. Ordenar una mica, no? Ordenar, resumir. Però crec que s'ha hagut d'escoltar. Vale, anem a lo positiu, no? Que diu, ha fet una bona escolta. Què més? I ha fet unes bones preguntes. Preguntes. Jo començar per... Estàs angoixada, és com molt fort, no? Vale. Començar per l'emoció és una mica fort, no? Podem posar així un plus com diem, no? Depèn de si es coneixen o no. Sí, clar, sí. Bueno, exactament, si es coneixen o no. Què més? Encara que sigui molt xinc, Sí. potser el nom, dir-li per un nom, n'hi ha moltes de les persones que venen que potser no... No, això en positiu, Ah, vale. Perdó. Que potser no li diuen el seu nom en tot el dia. Molt bé. Oye, tu, no... Bueno, això que... No? Dir-li per nom, que anava dient Maria. Sí? Molt bé. Alguna coseta més? Jo us diré ara com a acompanyant, no? Com m'he sentit. I m'agradaria que tu diguessis com t'has sentit com a acompanyant. Vale? Sí? Jo seria acollir més els sentiments que tenia la Maria, no? Vale. La Maria s'estava queixant tota l'estona i estava manifestant moltes coses. Moltes coses estava dient aquí la Maria. Seria moltes coses atropellades, potser en un moment inicial dir-li para, respira i continuem. Vale. I en comptes de dir para i respira, què li puc dir? Anem per parts, o sigui, però inicialment et diria que no estic entenent tota la història, com que parles de moltes coses, no estic entenent, per tant... Vale, això mireu, això si fem un resum, ja li ajudem. És una manera de no dir-li, mira, para, que t'estàs acelerant, perquè pobre et pot sentir com una mica, i llavors li dic, Maria, el que estic entenent és, mireu, en aquest ritme, que en el Manel està tota l'estona al sofà i sembla que a tu t'està produint molta ràbia per el que m'acabes de dir, que els teus fills, i li vaig ordenar, va, i ja està, i la deixo a ell. I segurament ella dirà, vale? Sí, ja he baixat el ritme i li he ordenat, vale? Molt bé. Què més cosetes? La posició també veig que el focus l'ha ampliat cap a tota la família. No només cap al marit o cap a ella sola, sinó que tots són part del problema. Vale. Sí, porque ha detectado que para ella era importante. Sí, molt bé. Ha detectado un valor en ella. Un valor en ella. Digue'm. Sí. Jo també que l'ha anat fent protagonista, o sigui que com conscient que ella ha pres les decisions, tu li vols pagar, tu vols no sé què... Vale. Sí? Ja sé que és un exercici aquí, però també, clar, l'acompanyament també té uns objectius. Llavors cada cliente que és per estar aquí, com dient, i què tengo que hacer contigo, no? A part d'estar aquí, entendre i tal, i escoltar-te, hi ha uns objectius, llavors, clar, és per on vas, no? Doncs ha de dir clar cap on vas. Vale, tenia uns objectius més clars. Molt bé. A vegades el que deies és que a vegades és la simple escolta, depèn de si és la primera, segona entrevista, no? Per tant... Jo no he donat un objectiu de treball perquè considero que la tècnica que volia provar era que veiéssiu una escolta, no? I com estem parlant de motivacional, com podríem motivar la Maria a explorar tot això que li estava passant. I que s'ha creat un espai de relació. Sí. Molt bé. Aquesta escolta
s'ha de tallar, perquè he tingut la sensació que tu anaves ja donant allò i potser a vegades és més important tallar que no pas donar tant espai. Quin és el límit, no? Quin és quan has de donar l'espai i quan és quan ja has de tallar, perquè si no és allò, és donar voltes al carrer. Sempre que reformulem i resumim, parem i a l'altre pren espai. És una molt bona tècnica. N'hi ha moltes més, però clar, fem algunes tècniques. Però aquesta serveix molt. Si tu li dius a l'altre, escolta, això ho entén molt bé. Les reiteracions també li donen espai de pensament. Si tot dic paraules clau entremig. Algú més vol fer alguna aportació? I us faig descans, que ja estan portant tot allà. Sí, hauríem d'establir l'escolta quin marge té, quin límit té. On vull arribar jo amb l'escoltar? Vull que la persona se senti acollida, vull que la persona... vull donar